Doncs amb el Nadal a tocar aquests dies, els grups de pastorets d'arreu de Catalunya estan fent ja els últims assajos per enllestir-ho tot abans no toqui pujar dalt de l'escenari aquestes festes. A Cardona, al Bages, els pastorets és una tradició totalment arrelada i es representen ni més ni menys que des de l'any 1900. Des de sempre, la música ha estat un element central, però aquest any ho serà més que mai. Anem cap al Teatre dels Catòlics, perquè allà tenim el Quim Roura. Quim, explica'ns per què aquest any la música serà tan important. Bona tarda, Laura. Doncs la música és important perquè hi ha 20 persones a la banda que canten, que toquen els instruments en directe aquí al Teatre Els Catòlics de Cardona. Ens acompanya el Pep Aro, que és el president de la companyia de teatre que organitza els Pastorets de Cardona. Bona tarda. Hola, bona tarda, què tal? Escolta, molta feina organitzar aquests pastorets cada any? Sí, moltíssima. De pensar que tenim un espectacle que hi participen entre 70, més de 70 persones, com has dit molt bé, amb 20 músics en directe de la banda de Cardona, els actors, tècnics i bueno, multitud de gent aquí a l'escenari. També ens acompanya la Maria Rosa, tu ets la directora artística dels Pastorets. Bona tarda. Bona tarda. Com es gestiona 60 persones dalt d'un escenari? Bueno, tots ja estem molt acostumats i tothom fa la seva feina que ha de fer. I bueno, comencem a assajar i anem fent per... Bueno, també hi ha unes persones que fan la part de les fúries, que és la coreografia, d'altres que fan el vestuari, d'altres que fan el maquillatge, d'altres que fem la part artística i els que munten i fan els tècnics, que també entre tots ens ho fem tot. Uns pastorets que estan fets entre famílies, perquè aquí hi ha germans, cosins, pares, avis... Sí, sí, sí. Hi ha moltes famílies. Hi ha famílies que des que han sortit de Nen Jesús han continuat fent de Rabadà, han continuat fent d'Àngels, han fet de Dimoni, han fet de Bat i Borrego... Són molt les famílies i, bàsicament, si tu mires la gent que hi ha als pastorets, són famílies. Pep, molt ràpid, uns pastorets que no són de Folk i Torres, sinó que feu un mix de tots els pastorets que heu trobat una mica. Bueno, sí, diguéssim que l'herència que vam tenir a Cardona va ser que als anys, a principi del 1900, es van fer diferents versions de pastorets i mossèn Domecq, que era el capellà que en aquell moment hi havia a Cardona, va fer una versió de pastorets retallant diferents pastorets i fent una versió pròpia i única de Cardona. O sigui, els pastorets que fem aquí són únics, trets de diferents versions de pastorets de tot Catalunya. Perfecte, gràcies, Pep. I aquí a Cardona fa 123 anys que es fan aquests pastorets. En canvi, a Balaguer hi ha un grup de teatre que ha tornat a fer aquesta obra i ha implicat a molta gent de la ciutat i també entitats socials. Per tant, companys de Balaguer Televisió, avui aquí també és hora d'assajar, oi?